Focore està molt vinculat al moviment associatiu i la gran majoria d'associacions de residents portuguesos tenen el Focore com a activitat central. Aquest moviment permet el retrobament amb les arrels en la defensa de la cultura popular i és un mitjà d'apropar els descendents luso-andorrans a les arrels dels seus progenitors i enriquir la seva capacitat lingüística, cultural i social. Doncs vinga, va, jo aniré a veure la Pilar del Maser, jo no aniré a veure Pere Calderer, jo vaig a veure, no sé qui, els padrins més grans que tenien entre 70 i 80 anys, que avui en dia la tia en la 79, i us recordeu molts d'aquelles cançons? Sí que les recordem, aviam, com feien? Van un casset i anar gravant les cançons i anar transcrivint aquelles cançons que cantaven els padrins als... Per quan eren edicions que feien cada mes. L'anècdota és que quan li dius al dansar, et has de posar això, unes banyes, un esclopet aquí de llaurar, i has de portar unes esquelles simulant el teu sexe, les, el dansaire és el que mirant i em diu, jo així no surto. Eh? Aquí està una mica el fet d'explicar, no? Per exemple, aquest ball és un, el ball de cornuts, és un ball d'aquí d'Andorra, i va més clocs, amb esquelles, no té música, és un ball de fer soroll, perquè prové d'una dansa ritual, tipus de fertilitat, treure mals esperits, una mica d'aquí. I clar, quan el presentes, doncs no tot el públic ho accepta. No fas un espectacle on, on hi ha més glamour en altres balls, no? I presenta que i aquest és el que no m'agrada, el que de tots els balls no m'agrada. I jo estic molt orgullós de que no li agradi, no? Perquè realment, o sigui, potser li has triat més... s'ha fixat més en aquest ball per ser sense música. Adéu-siau, siga-lo. Allà és més comú. Van decidir fer uns gegants, sí, li van donar l'encàrrec al senyor Sergi Mas, aquí present a la sala, perquè fes el disseny d'aquests gegants, i bé, van ser construïts pel desaparegut un senyor Manuel Casserres. Sí, com s'ha dit per Ibrahim, no hi ha potencial humà per fer les coses, evidentment que no queda ni costum, no queda ni ús, ni queda tradició. I llavors, doncs, queda el folclore, com ho havíem dit a la persona que ha parlat abans de jo, és una d'aquestes coses que sent. Folclore, evidentment, doncs, és una ciència del poble, que s'estudia i que, si pot ser, també, per mi. No sé la importància del folclore, però per què s'ha de preservar això? Perquè és la nostra identitat. És el nostre passat, és la nostra història. No som un país de grans històries, de grans guerres, de grans conquestes, de grans fets. Precisament som això, un país de tradicions. I aquestes tradicions formen la nostra identitat. I si les anem perdent, anirem perdent molt. Fa uns amigos que tenim l'existència, que ens hem fundat o que vam fer la primera reunió, el que volíem era donar a conèixer la cultura dels castells d'Andorra. Per què no Andorra no pot tenir una colla castellera? El foc. La festa del foc és una festa que volíem instaurar com festa pròpia nostra dels diables. Perquè fins ara hem tingut el problema que no hem tingut una festa, diguem, de manera anual, de manera que fos nostra, perquè totes les festes sí que estem al camp, però al camp ens faltava un dia que fos nostre, cada any podria llavors convidar colles, sempre ha estat una cosa molt... anar canviant de dies, anar canviant de festes, anar a parròquia. L'Esbal el que es dedica principalment és a fer una recerca de danses andorranes i el que volem és recuperar, a part de mantenir, però també recuperar tradicions que ja potser estan perdudes i que si no ens sentim a parlar doncs, poden caure en l'oblit, no? I el que volem és doncs, a través de la dansa les portem a l'escenari. I bé, el que volem és poder transmetre tot això també als nostres fills. El que hem d'intentar és com recuperar-los, com ensenyar-los. Nosaltres pensem que és així, com deien els de l'Esbar, que si des de petit s'inculca una tradició, sí que haurà un moment que marxaran, però tornaran. Aconsella la UNESCO és perquè la festa no decaigui, l'has de continuar fent sempre al mateix lloc, al mateix dia i amb el mateix material. I nosaltres per això moltes vegades ens trobem que també ens diuen d'anar a cremar falles amb altres actes socioculturals, esportius i el que sigui, moltes vegades hem de dir que no, per no desvirtuar la pròpia festa. No? Dir, abans els diables mateix parlaven de la Patum, per exemple, doncs clar, si algú vol veure la Patum ha d'anar a la Patum a veure, no? I no
no la portaran a Barcelona perquè els turistes ho puguin veure. Hem de començar a veure una mica així, no? L'estudi dels costums, sobretot dintre de les tradicions culturals, o la cultura de les tradicions, diguem-li com ens sembli, si estigués quiet i no es pagués, seria maco, però no ho volia perquè ja s'hauria mort. Costum, que jo en dic costum broma, potser, i fins i tot, tal com el vaig recollir a Andorra, seria costum broma jo, no sabríem on acaba una cosa i comença l'altra. Aquestes coses ja les té el folklore, nosaltres volem classificar, i quan volem classificar ens adonem que moltes vegades no podem, perquè hi ha coses que no són només una cosa, que són també una altra. Hem d'entendre que un costum com aquest, descrit d'aquesta manera, es pot produir quan la societat, quan l'espai urbà té unes dimensions determinades, quan la canalla pot córrer pel carrer sense que hi hagi trànsit de cotxes, quan les ciutats no s'han fet tan grans com ho són ara, quan, en fi, els pobles, l'urbanisme en definitiva ha canviat no només aquí a Andorra, sinó a tot arreu. Tots aquests factors, evidentment, han fet modificar aquesta realització d'aquesta tradició. Sense posa i res, diuen la flor del peso de tant per haver triat aquest tema, aquesta temàtica, que és el que ha fet que ens uneixi aquí i que ens ha agradat molt escoltar les ponències que han anat sortint fins ara. I amb això ens adonem que tenim una cosa que compartim, que tots treballem amb la mateixa finalitat i que és una cosa de voluntat i que darrere hi ha molta estima i molta passió i que això en definitiva és el que ens uneix i fa que ens trobem aquí. Hem de fer unes jornades com aquestes, doncs també hem pogut conèixer altres persones. La flor del bes, de ella té una cavallera i la ni és negra, sinó en té un color castany, la dent blanca i menudeta, i aquell mira tan entès, li diuen la flor del peso, de tan bonica que n'és. Perquè no li passi el temps. Diu que la volona casada amb hereu ric i pagès li diuen la flor del pes de tan bonica que n'és. Allà al fons de l'Armentera s'ha trobat amb un xicot. El fadrí l'ha demanada i li ha donat pebre. Love them.